cas que ens ocupa. Un dia al Col·legi Sant Miquel de Miralcamp van desaparèixer els exercicis de l'examen que tenia lloc el dia següent. Els exercicis eren d'en Jordi, el professor de català, i eren al seu armari, al racó esquerre de la sala de professors, la porta de la qual havia estat tancada amb clau. En canvi, quan en Jordi, acompanyat per en Jaume i en Lluís, la va voler obrir, la va trobar oberta. Aleshores, van entrar i s'ho van trobar tot damunt davall. Però abans d'això es va trobar la Yasmina, una alumna plantada a la porta i que els havia de dir una cosa urgent. Aquella cosa revelada després per ella mateixa va ser que havia vingut a parlar amb en Jordi i que s'havia trobat la porta mig oberta. Llavors hi va mirar dins i va veure en Xavier Mata al racó esquerre, just on hi havia l'armari d'en Jordi. Proves de fiscal. Sí. Recordeu que esteu jutjant al Xavier per si ha robat l'examen o no. Dono la paraula als fiscals per a que presenten els seus testimonis. Fiscal, podeu explicar els arguments contra l'acusat? El nostre veredicte és que el Xavier és innocent, perquè amb les proves i els testimonis que han sortit no han pogut demostrar que ell era el culpable, perquè la Yasmina va ser l'única que ho va veure i no sabem si està dient la veritat. Per què la Yasmina estava nerviosa? Per què la Yasmina es va amagar si podia en aquell moment pillar el Xavier robant els exercicis de l'examen? Com sabia la Yasmina que l'armari del professor era a l'esquerra? Per tot això, Per això declarem que el Xavier és innocent.